Soc Francesc Rodríguez Rossa i avui amb aquesta càpsula no us parlaré de cap fet històric d'Andorra, relatiu a Andorra, sinó d'un dels seus protagonistes. Tots coneixem què és el manual Digest, ho hem après a l'escola pels més joves, ho hem sentit a parlar bastament i últimament, a més, hem tingut ocasió fa un parell d'anys de poder llegir la publicació que ha fet Albert Villaró sobre aquest llibre i sobre tots els exemplars que es coneixen del mateix, comparant-los i fent un estudi aprofundit. El manual Digest sabem que és un encàrrec del Consell General, però no sabem massa bé qui el va escriure. Sí que sabem que es deia Antoni Fita i Rossell, que era de Cal Rossell d'Ordino, però la seva vida ens ha passat força desapercebuda al llarg del temps, fins i tot amb algunes inexactituds per part dels que l'han tractat quan el detall de la seva persona. L'any 1998 vaig tenir l'oportunitat de comissariar l'exposició que es va dedicar, que el govern va dedicar al 250 aniversari de l'escriptura del manual Digest, que com sabem va ser el 1748. Amb ocasió d'aquesta feina es va fer un catàleg que ara us mostraré, que és aquest d'aquí, que el podreu consultar a la Biblioteca Nacional, alguns potser el teniu, en el qual hi ha diferents escrits sobre l'obra i també sobre l'autor. Vaig tenir ocasió de poder escriure, poder redactar per aquesta publicació un treball de recerca que vaig anar fent amb la preparació del treball conjunt i doncs, això ens va portar algunes dades que no són moltes, però almenys sí que ens serveixen per aclarir una mica la seva persona. Antoni Fita i Rossell va ser el gran de sis germans, va néixer l'any 1706 a Ordino. Els seus pares s'havien casat 5 anys abans, el 1701. La seva mare era la pubilla de Cal Rossell i el seu pare era del Cal Fiter d'Ares. Els seus pares eren cosins segons, perdó, cosins, perquè la seva àvia, la seva besàvia, perdó, era també de Cal Fiter d'Ares. Ell, com he dit, és el germà gran. Després d'ell va néixer una nena que es deia Madalena, que malauradament va morir petita, amb 3 anys. El germà següent va ser el Pere, que com veurem més endavant, finalment va ser ell l'hereu, quan normalment havia de ser l'Antoni. I després altres germans que neixen són el Josep, que també va morir petit, amb 6 anys, i el Francesc i l'Ignasi, com he dit, sis germans. El seu pare mor molt aviat, quan ell té 12 anys, i la seva mare, en canvi, el sobreviurà, viurà fins 5 anys més tard de l'any de la mort d'Antoni Fiter. La mare, quan el seu pare mor el 1718, es torna a casar al cap de poc temps, al cap d'un parell d'anys, o tres, amb Francisco de Llar, el qual farà d'administrador de la casa durant força anys, 6 anys, des del 1722 fins al 1728. El 1728 emmalalteix i deixa l'administració, que reprendrà, també ho veurem més endavant, Antoni Fiter el 1729. De la infantesa d'Antoni Fiter en coneixem ben poca cosa, per no dir gairebé res. L'Albert Villaró apunta amb el treball que us he anunciat abans que possiblement estudiés a la Seu d'Urgell, els jesuïtes, és una possibilitat, però el cert és que actualment, documentalment, no tenim cap dada, cap text que ens ho confirmi i s'haurà de continuar treballant amb aquesta o altres vies per veure què més coneixem de la seva infantesa. La primera dada fefaent que tenim és del 1725, quan ell té 19 anys, es matricula al primer curs de lleis a la Universitat d'Osca. Els 3 anys següents,
buscant els arxius de la universitat, trobem que es matricula dels tres cursos següents, segon, tercer i quart. Per què va a OSCA i no va a un altre lloc? Doncs tampoc ho sabem, encara que podem apuntar algunes pistes. En primer lloc, un cosí seu, que es diu Antoni Malrosell, sabem que el curs 1724-25 és catedràtic no a la Facultat de Lleis on ell estudiarà, sinó a la de Cànons, és catedràtic a OSCA. Això pot haver influït en el fet que ell anés cap a OSCA. També sabem que la Universitat de Cervera, una de les altres on teòricament podia haver anat, feia poc temps que s'havia fundat, va ser fundada el 1717, i el 1726 va ser quan s'aproven els estatuts. Per tant, era molt incipient. El seu germà, en canvi, el Pere, que va estudiar teologia, doncs ell estudiarà a Cervera. El germà petit, també, l'Ignasi, estudiarà a Lleis, a Tolosa. Després d'aprovar el quart curs, al mes d'abril del 29, de l'any 1729, demana la dispensa pel cinquè curs, cosa que era habitual, no és que se li fes cap favor, era habitual, i obté el grau de batxiller. El que sí s'havia de fer, clar, era pagar aquesta dispensa, com sempre passa amb aquestes coses. Al cap de pocs anys, el 1731, demana el grau de llicenciat. El grau de llicenciat es podia demanar al cap de 3 anys de passantia, després d'haver obtingut el grau de batxiller. Només han passat 2 anys, en aquest cas també se li fa la dispensa del tercer any, cosa, com dèiem, també habitual, i obté el títol de llicenciat, i uns pocs dies després de pagar els drets, evidentment, obté el títol de doctor. Mentrestant, ell ha estat, durant aquests teòrics anys de passantia a casa, administrant el patrimoni familiar, ho hem dit abans. Ell comença, quan el seu padrastre emmalalteix, doncs queda clar que segurament no es farà més càrrec de l'administració, i quan està, pensem que prop de la mort, perquè mor a l'octubre de l'any 29 i ell assumeix l'administració al juliol d'aquest mateix any. Doncs ell assumeix l'administració de la casa. Amb 23 anys. El 1729 ell té 23 anys i assumeix l'administració de la casa. Ell, com a fill gran, doncs assumeix aquesta administració, suposem que hem dit abans, amb la perspectiva de ser l'hereu. Però finalment no ho serà. No sabem per què. El que sí està clar és que el 1742, si no recordo malament, la seva mare fa un esborrany de testament en el qual nombra hereu el fill Pere, que és el segon. Recordem que la segona, que era Madalena, havia mort. Pere és el que el segueix amb ell. I ell havia deixat un temps abans, l'any anterior, l'administració de la casa. Són dos fets que hem de relacionar. Segurament el segon és la conseqüència del primer, però amb el segon, que és el testament, se'ns dona un motiu del per què no se'l fa hereu, i és que la seva mare diu que fa hereu el seu fill Pere, però que si aquest faltés i el seu fill, Antoni, doncs s'hagués casat i volgués estar a casa, seria ell l'hereu. En una nota de la documentació de Casa Rossell també trobem que es diu que l'Antoni, que havia de ser l'hereu, no ho va ser perquè no es va voler casar i quedar-se a casa. És veritat, ell va quedar solter i no sabem per què no es va voler casar, però sabem que la conseqüència doncs va ser aquesta, que ell no va heretar la casa, sinó que va ser el seu germà Pere, que teòricament no havia de ser perquè havia estudiat teologia, i pensem que això l'encaminava més aviat
cap a una destinació eclesiàstica. L'any 37, amb 31 anys, és nombrat veguer episcopal. En aquell moment, el bisbe Simeó de Guinda havia mort a l'agost d'aquell any i el subcol·lector de la cambra apostòlica, Jacint Minoves, és nombrat doncs, administrador, que és el que passava en aquell temps normalment, i presta jurament davant el Consell i el mateix dia, l'octubre d'aquell any, del 37, presta jurament Antoni Fiter com a veguer. Conservarà el càrrec de veguer fins a la seva mort, pensem, trobem documentat el càrrec de veguer l'any 47 encara i el succeirà en el càrrec el seu germà Pere, que el trobem ja documentat el 1749. Ell, com sabem, se li encarrega, no sabem en quin moment, l'escriptura del manual de gest, però avui no us en parlaré. L'any 48 acaba l'escriptura d'aquest recull de privilegis. Suposem que el que se li va demanar és un recull de privilegis, el que ell va anar molt més enllà i va fer una obra magna sobre tot el que sabia d'Andorra. Doncs, com dèiem, acaba aquest recull de privilegis i el mateix any mor. Mor a Barcelona i és enterrat a la catedral de la mateixa ciutat. No sabem la causa de la seva mort. No ens consta enlloc que estigués malalt, potser va morir d'accident, no ho sabem. El que sí que sabem, doncs, fefaïment, és que efectivament va ser enterrat a la catedral i el dubte que ens queda és si potser havia anat a Barcelona a recabar més dades per acabar d'omplir molts buits que havia deixat amb la redacció del manual digest. Com és habitual amb les persones que es dediquen a la redacció, ho sabran, a vegades deixes buits que dius, bueno, ja ho ompliré més tard, i aquells buits van quedar definitivament perquè no va tenir temps suficient per omplir-los. Poca cosa sabem més de l'Antoni Fiter. Alguna curiositat podem dir sobre ell, si voleu. En primer lloc, que és el primer, ell no, ell i els seus germans, són els primers de casa Rossell que no porten per cognom Rossell. Porten per cognom Fiter, que és el cognom del pare, que com hem dit abans ve de casa Fiter d'Ares, que és un poble que hi ha a la vall de Cabó damunt d'Organyà. També podem dir que ell, el càrrec que assumí de veguer, no és la primera persona de casa Rossell que assumeix un càrrec important a Andorra. El seu padrí havia sigut notari i la seva descendència, com hem dit abans, o hem apuntat, també assumirà càrrecs importants. El seu germà va ser veguer, el seu nebot, fill del seu germà, també serà veguer i així en més casos. Com hem dit abans, els germans estudien els dos a la universitat, els dos són doctors. Els nebots n'hi haurà un que és batxiller i l'altre doctor. És una família, com veiem, doncs que, a part de la importància de la casa, Rossell, que tots sabem, tindrà una gran preeminència amb tot el que són les disposicions que es prenen a Andorra en aquell moment. Una última cosa, ja per acabar. S'ha dit més d'una vegada que Antoni Fiter i Rossell era eclesiàstic. No hem trobat en cap lloc cap document que ens ho confirmi. Al contrari, pensem que hi ha una sèrie d'indicis que ens porten a dir que no ho va ser. En primer lloc, el fet que el testament de la mare, el testament, l'esborrany del que he parlat, el testament definitiu de la mare, va ser més tard, es digui que si ell va a casa i es casa, doncs que serà ell l'hereu. Si hagués estat eclesiàstic, no s'hauria plantejat la qüestió de que si es podia casar o no. D'altra banda, l'Antoni Puig, el Polità, que sabem que es va escriure el 1763, no en fa cap esment sobre el seu caràcter eclesiàstic, cosa que pensem que si ho hagués estat l'hauria fet sense cap dubte.
I encara hi ha altres motius, però veig que el temps ens passa molt de pressa i, per tant, deixarem aquí aquesta qüestió esperant que en propers estudis podrem trobar més documentació perquè ampliar la vida d'aquest personatge molt important en la història d'Andorra i amb el qual va començar tot, per dir-ho d'alguna manera. Gràcies per escoltar-me.